La vida ve, la vida va, i passa això, i passa allò, perquè el temps ho canvia tot. Al pas del temps, el xiquet ens farà fort, i després al pas del temps ens farà un home vell. Al pas del temps el cabell ens torna blanc, ens fa gros el més primet, el més guapo ens torna lleig. Al pas del temps, ulls de poll, pates de gall, tanta arruga que pareix que m'ha eixit un galliner. Al pas del temps s'ha acabat de treballar i ara toca passejar o a l'escola pels nets. Al pas del temps els plaers te'ls van llevant, vostè no té que fumar i ja oblides de la sal. Al pas del temps els dolors venen i van, que si el sucre per amunt, que si l'altre per avall. Al pas del temps la il·lusió se va apagant, la tristesa va en augment, la màgia desapareix. Al pas del temps de l'home no queda res, de l'home no queda res, se'n va per on vingué, se'n va per on vingué. Al pas del temps
Ha plegat el moment i s'han jubilat. Sí, ja tenien ganes. Tenies ganes ja? Sí, Sí? sí, perquè són 37 anys de bar i estem cansats ja, estem fets pols. Crema, això, Sí, sí, però si t'agrada, sempre que no n'hi has que ningú que te compliqui la vida, és bonico. És bonico. Has dit 37 anys. Jo recorde, perquè tu i No, jo... 37 la dona jo, Sí. i després el que mon pare. Això anava a dir-te, que tu i jo som de la mateixa quinta i recorde que jo podria tindre uns 12 anyets, 13 anyets, quan els amics veníem al bou de Quartell, mos ficàvem, bueno, jo particularment jo me ficava en el baret perquè jo no podia córrer, ni podia en aquell moment, ni ara tampoc, ni darrere ni davant del bou. I jo recorde que me ficava allí en el bar, no? Tu també tenies la mateixa edat, i recorden aquests moments amb molta nostàlgia. No? Com va ser que ton pare ficara al bar Levante? Pues mon pare tenia la bodegueta de vins allí en la placeta del Jordi i després, no sé per què, munta el bar. Estava al bar del Favo i després el ficava mon pare i havia sigut un èxit, perquè ma mare feia uns callos molt bons, tot natural i tot conforme se guisava antes, les braves també, i els cepionets, i feien coses, i era una novetat, i era un començament de lo dels bars, va ser, l'any 72. Antes només era el barrejat, la casalla, el que bevien antes, la gent. No n'hi havia altra cosa, tampoc. Saps per què li va ficar al bar Levante? Era per lo del vent, no era per el futbol ni res, era per el que feia un aire de Levante i... El vent de llevant, que diuen. Però no per ningun fet d'una altra cosa. Tu vas créixer en el bar? Sí, home, però de jovenet pues, sempre ve a fugir, claro, en els Ja. amics i el que passa en els jovenets. Anàvem per ahí el Roig, Ramon, Abel i tota la gent, els amics, tots els amics d'entonces, d'ara, que sempre hem estat molt units. I els teus pares que quan pegaves a fugir... Home, el que passa que jo a sola del bar pues, perquè sempre portes diners a la butxaca, entonces anaves per ahí sempre tenia, claro, sempre agarraves diners del calaix i sempre tenia els diners. I s'ho passàvem bé, els amics. M'agradaria que me contares ja quan t'agarrares el bar en companyia de la teua senyora, Josefa. Home, pues ja havia sigut estar més lligat i més responsabilitat i entonces ja pues tenies que estar més, ja era una altra edat també, ja no era lo de jovenets anar-se'n els amics per ahí, ja tenien que estar així i des d'entonces ja lligat i tancat ja. A nosaltres que mos agradava i teníem que fer una cosa o altra, pues va i se ficàrem junt al meu cunyat i la meva cunyada així en el bar, passarem un any junts, les mitges és una miqueta complicat i al final pues, ja se quedarem a soles. I des d'entonces ja, des de l'any 86, 84, estem ja en el bar. Pues ella, sobre no conèixer res de bar, perquè no tenia ni puta idea de bar, pues mira, s'ha acoplat i ja sap més que jo, que és el que me sap mal a mi. Te dona instruccions. No me dona instruccions, que és més comercial, no sé com dir-ho. És més això que jo soc més benèvol. Jo perdone moltes coses. Ella no, ella si té que cobrar 10 cèntims, 10 cèntims. Jo 10 cèntims i ella més dura en això. Ella sap... Més dura o més correcta? Més correcta. Ella sap diferenciar quan és el negoci i quan no és el negoci. Sí. És això el que vols dir, no? Sí.
perquè una cosa és una i l'altra és una altra. Sí. Eh? Pues, per el geni que té, pareix que li tenen més por, però me tenen més por a mi, me tenen més respecte a mi que a ella. Sí? Perquè a ella una vegada la coneixen ja no passa res. I se fan... Però a mi me tenen més respecte, perquè jo calle, però vas per darrere, i no pare de punxar-la. Això, i li ho dic a ella, però... La primera impressió, com si s'havia tragat el cullerot. Sí, sèria Sí, i mala d'això, però una vegada la trates ja sí, així és. és més bona que jo. És més bona que tu. A mi me tenen més respecte perquè això, perquè calle i sempre vaig més serio, però alguna vegada la traten a ella ja és diferent. I quines experiències me podies contar, així anècdotes dins del dia a dia del bar? Algo? El que han viscut en la gent del poble, que No, sí. pues sí. n'hi ha moltíssimes. Des de quan han vingut festes que se lancen més la joventut, que fem el bruto en companyia d'ells, de que estàvem a lo que ells vulgueren, sempre hem sigut superpermissius en tot Això sí. i hem xuat en tots i no hem tingut reparo de res i mos han demanat el que mos és que hem demanat, sempre hem estat ahí i n'hi ha moltíssimes. Hasta inclús el dia de que muiguem un pare farem el xocolata de la penya. El xocolata de la penya. El xocolata de la penya, el dia que muiguem un pare... Se muigué divendres, dijous, a la matinà, l'enterrarem divendres. I nosaltres fem el xocolata I per la divendres nit. per la nit es farem el xocolata a la penya. En la penya taurina, bueno, era com si fora nostra la penya. Si n'hi havia que llevar los 10 euros para que arribaren al dinar, pues se llevaven. Que n'hi havia que fer això per la penya, se feia. Jo què sé, i després en els festers, cada any, cada colla de festers que ha vingut a demanar-nos, sempre els I han hem sigut donat. molt permissius en tot. Sempre. Jo penso que ho notaran ara, perquè... La gent major, Lo que fem igual, nosaltres... Jo què sé, és que han sigut 37 anys de vivències que discutixes en un, que discutixes en l'altre, que jo què sé, jo tinc gent de quartell que la vull moltíssim, però moltíssim. Jo n'hi ha gent de quartell que per agrair-li el que ha estat en nosaltres, jo no sé el que faria. Tot, és que és tot. Gent major, el tio Salva, per exemple, que ell idolatra a Baldo. I és que són moltíssimes coses viscudes. I damunt, gent que t'ha demostrat per activa i per passiva el que l'aprecia, el que el vol. És que no És se que ha pot... sigut la segona casa d'ells. Sí. Ha sigut la segona casa. Sí, Però sí, durant tots aquests anys ha passat moltíssima gent. Val. Per desgràcia, alguns ja se n'han anat, però per altra, alguns han començat de joves a aparèixer, no? La vida és així. Vull dir en això de que, clar, dir-me a una persona 2-10 serà molt complicat per tu, però sempre n'hi haurà alguna persona que t'haurà cridat molt l'atenció, no? Perdó. Nosaltres hem passat molt en Paco el Bessó, que muller també, el Roig, en ells han passat una muntona d'anècdotes i de coses i perdre una animala de temps per la nit. Ell en el bar i nosaltres a les 2:30, a les 3 del matí, sempre parlant del mateix tema de bous i estar nosaltres allí aguantant un dilluns, un dimarts, un dimecres i passar hasta inclús sentar-se en la cera del carrer i esperar que isqueren i fer-se les 3 del matí i després tota la gent que ha estat així també és que estan esperant a Cauriguera igual fora que a les 6:30 que els dissabtes cauri que a les 8:30 ja n'hi ha gent allà esperant-se i és que no pots fallar gens és que és una barbaritat la gent. És que és la segona casa, no? És la segona casa.
Portes 2 dies en el bar tancat i quina sensació tens ara per dins del cos, al saber que ja no vas a obrir més? Ara, home, passarem l'experiència en això de quan ens tancarem per el Covid, però és que ara... És diferent. Ja, sí, ara ja... És que saps que l'únic que passa que ara estem en el lío de tornar coses i de la beguda que ens ha sobrat i de tot això, però avui és el primer dia que he dormit ja una miqueta més. Els demés dies a les 2 del matí estava despert, vinc a pegar-li voltes. Agrair-te, no?, la teua llavor que has fet durant tota aquesta vida. 37 anys. Perquè... I jo me retire perquè els peus estic fes pols, les plantes dels peus, però si no, en il·lusió i en això, perquè és que la gent, és que és bonic això. Sempre que no te vinga algú que te moleste i te complica la vida, algun borratxín, algun que no està conforme en algo, però és bonic. Però jo seguiria, però els peus... Gaudix el que puguis. Això intentarem. Ara a no quedar separats, fer bicicleta o fer anar a caminar o fer el que siga, però no parar. Gaudix. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Què significa per tu el Bar Levante? Jo crec que el Bar Levante significa molt per al poble de Quartell. Jo recorde quan era xicotet anar o dissabte o diumenge a veure els partits del València. Al principi en el Levante B, que estava ahí en el cantó, i recorde que hi ha 3 portes, i per la del mig, a mà dreta, estava la tele. I allí, molts partits del València es vaig veure allí. També recorde que quan era més petit, nosaltres, els amics, fèiem partit en el poli. I si coincidia que jugava el futbol, sempre s'arrimava algú que altre, i per la porteta, per el cristal, veia va guanyant o va perdent. La veritat que molta nostàlgia. Després també la comunió la vaig celebrar allí. Ah, sí? Sí, la comunió la celebrarem allí. I res, no recordo ja exactament quants anys farà que s'han canviat a l'altre bar, però és un emblema del poble de Quartell. També dir que per a mi sempre serà característic, els diumenges, el vermut de sèpia a la planxa. Per a mi sempre serà la millor sèpia de les Valls, pràcticament la millor sèpia que he provat jo, de manera subjectiva. I dona llàstima, dona pena que se tanque, perquè també en festes o els caps de setmana o els dies de bou, els balons de cervesa, que també són característics. I alguna anècdota tens passada allí en el Bar Levante? Anècdota com a tal, no, però sempre te'n recordes els dies dels bous, d'anar allí a dinar, o fet els balons de cervesa, o els cubates en la barra, o demanar la sèpia, o el pernil, o els formatges, diferents sortits que te fiquen, i així anècdota com a tal no en tinc ninguna. Han vist créixer, han vist evolucionar a tot el poble, és a dir, nosaltres hem vist com ells han anat canviant o envellint, al igual que ens han vist a nosaltres créixer, els nostres pares canviar, els nostres avis anar allí i per desgràcia anar-se'n, etc. M'abuelo Amadeo era client habitual i m'han contat una anècdota que ell per l'enig sempre solia anar a fer-se el cafè o la copa o el que volgueren fer-se després de sopar, i crec que una volta li va comprar una bicicleta a Baldo. És a dir, Baldo no la utilitzava o se la canviava o se l'anava a canviar o no ho recorde, i m'abuelo li l'ha comprat. Jo penso que el poble de Quartell sempre estarà agraït a
al bar Levante per conforme s'han portat en tota la gent del poble, al igual que conforme s'ha portat el poble en el bar. Els altres dies, l'altre dia estava com si érem tot el poble trist, tot el poble sabia la notícia de que s'acabava, i cada persona allí del poble de Quartell, inclús de les Valls, han tingut les seues històries o les seues anècdotes o les seues vivències en el bar, tant en un com en l'altre. El bar Levante per mi és un puesto que dona molt a gust, són persones superagradables, supertreballadores, i jo allí era molt feliç, molt feliç. Me sap mal que hagin tancat, però m'alegre per ells, perquè també han treballat molt i també mereixen un bon descans. I estic molt agraït en ells, molt agraït. Tots els dies es feies una visita? Sí, una o dos a vegades, una o dos, però bé. A bon matí? A bon matí. Baldo, quan tenia un HP o festes, jo anava allí i me deia l'inspector, perquè anava a veure com estava, si estava tot correcte. I me deia, ja estàs l'inspector? Molt a gust. Tens alguna anècdota que podries dir-me? No, és que és quotidiano, és dia a dia. Ell sabia molt bé tratar els clients i estava molt al dia de tot. I era superagradable. Josefa també, en el seu xènit, Josefa també tenia, però bé, molt bé. Ja per acabar, què podries dir-los tu, ara que ja... Ells ja ho saben, no cal falta que es diga, que jo els aprecio molt, i jo crec que ells a mi també. Saps? Jo els aprecio molt. Per a mi el bar Levante ha sigut com una institució, perquè després de que va tancar el bar del Favo de la plaça, ja diguem que se queda ell com el buc insígnia de Quartell, com a bar. I jo, com vivia molt proper del bar, me passava la vida de menut sempre dins del bar. I fins que ja se n'anàrem a treballar, que se feren moments i ja venien menys. Però que jo he disfrutat molt tant en el bar antic com en el bar nou. I he tingut el privilegi o la sort d'estar en la inauguració del primer, en l'any 64, i ara en el final de l'etapa aquesta. I per a mi ha sigut sempre el referent de Quartell com a bar-restaurant. Sí, normalment les quadrilles o les famílies, quan has tingut un amic o una quadrilleta d'amics, un familiar que ha vingut al poble i has volgut anar a menjar alguna cosa, diguem, bé, sempre hem triat el bar Levante per a passar-la bé i per estar en harmonia i estar bé, estar a gust. Què podries dir-los tu a Baldo i a Josefa? Per a mi Baldo i jo s'han criat junts, des que érem menuts fins a ara, perquè vivíem un al costat de l'altre i que ara el que té que fer és disfrutar el que ens quede de vida i passar lo millor possible, i la Josefa el mateix. I de tots els dies a almorzar. I després el diumenge no anem a almorzar, però anem a fer una cervesa, tal i qual, i després anem a... En festes o d'això, anem a juntar amb els amics i fem un dinar i després ja... I és com si fos una cosa de nosaltres, ja... No sé. Tens alguna anècdota que contar-me? Anècdota? A veure, pues ara en aquest moment no ho sé perquè estic un poc nerviós, però bé. Havem tingut que demanar una tila abans de començar? No, tila no, ja que m'ha fet un xupito ja. Però bé, tot bé. Bé, ja per acabar, Juan, què es diries tu a Baldo i a Josefa? Què es diries? Pues diria que moltes gràcies, que
que ho comprenc que d'això, perquè s'han jubilat, però que ho fem molt, perquè o sea, que nos han llevat com si fuera, nos han llevat un tros de nosaltres. I molt agraït a ells, a Baldo i a Josefa, o sea, que no han tingut mai un problema ni mig, cap, que lo que han demanat han tingut i més. Pues, primerament, per mi és una part de la meva vida, perquè al final està present des que vaig néixer fins ara, perquè tant el meu bateig com la meva comunió, com la festa de fester, jo l'he fet allí, i ja no moments puntuals, sinó d'estar dissabte sí, dissabte també a fer-se cervesa, és que és una part meua i de Quartell. I a més està en lo personal, Baldo i Josefa han sigut com a dos pares per a mi. Ja tenia molta relació amb la meva família, tant per una banda paterna com materna, i ha seguit gràcies a el que sigui ha seguit, i jo els tinc com a pares majors, però pares. I com a gent jove de Quartell, pues, el mateix un referent, on quedem? Anem al Levante, i ja vam, i ja no anem al Levante, el primer és anem al Levante a sopar, a dinar. És això, un referent, una part meua i de Quartell, diria jo. Sí, home, més que anècdota és una cosa molt nostra, Baldo i Josefa i meua, que sempre passa, pues, si hi ha dies més senyalats, pues, al final vas fent cerveses, o si el dia antes, en festes sobretot, el dia antes llesqueres, pues, anem a almorzar al Levante. I sempre passa el dir de Josefa de dir-me ja estarà bé, comporta't, que no pots beure no et servisc. I són coses, mentre Baldo se'n riu i diu, i jo en seguida, no sé què, vine així, i en seguida un abraç, un bes a d'ella. És el que dic, són com uns pares. I això, si que més que una anècdota era un costum que me renyira, però en el carinyo que se tenim. Feia de mare. Baldo, Josefa, bueno, i si me permets, a tots els que han treballat, perquè al final és això, però sobretot a Baldo i Josefa, que moltes gràcies. Que moltes gràcies per el tracte, per lo que m'han ajudat. I és que és simplement gràcies. Gràcies per formar part. I ser perquè al final és una senya de Quartell. Bar Levante, tu agarres Quartell i una de les coses en les que penses és el Bar Levante i seguirà sent aixina, crec jo. Això. Home, pues per mi el Bar Levante de tota la vida, pues tot el que era sempre degut a la feina que tinc, dissabtes a migdia, diumenges a migdia, a la cervesa, això era una cosa imprescindible, vamos a otros. I entonces, pues ahí no fallem, de quant en quantes dissabtes anàvem molts dissabtes a sopar, companyia de la dona, i allí teníem molta llibertat, allí no teníem ni un problema ni mig, sempre teníem la taula, teníem sempre la cervesa, si feia falta entrar dins de la barra i agarrar-se la cervesa, se l'agarràvem, si se n'anàvem sense pagar no n'hi havia cap problema perquè Baldo tenia i Josefa tenien molt de jaleo i que no podem cobrar, pues ja pagarem, se n'anàvem en tota la confiança del món i això és molt a favor. Allà anàvem com si fos a casa nostra, entonces ja te dic, això per tindre que tornar a recuperar una cosa com el Bar Levante crec que és quasi ja impossible, degut als anys que tenim ja i a la confiança que n'hi havia ahir. Baldo ha sigut amic meu des de jove i sempre hem tingut molt bon contacte. Josefa pues, era la dona de Baldo i jo amb Josefa també tinc molt bona amistat i molt bona relació amb Josefa. Josefa me vol molt
i això. I entonces, de fet, ara mateix porta 2 dies que no he anat a ningú bar a almorzar. He anat a la Bona i he almorzat en la Bona, perquè no sé a on anar, no sé a quin puesto anar, en quin podré almorzar en 20 minuts que almorzava allí, perquè quan ja tenia el poleo a punt per prendre'm el poleo després de l'almorzar i ja plegava hora per treballar, que plegara tard, però no m'agradava plegar tard i allí ho tenia tot. I ara estàs en un trast que no saps que allí podré anar, que podré acabar, que no podré fer. Era una cosa, el que dic jo, que era com si fos a casa nostra. Ja vam. Entonces això, debut als anys i debut a tot, pues sempre ho han tingut molt, molt bonico, ahí, la veritat. I jo penso, i a nivell del poble, pues també pense que també se va notar, perquè s'arrastrava molta gent al bar, ells havien agarrat els dos la marxeta eixa del menú a migdia, i tots els dies tenia la seva gent, no tancava ningú dia de la setmana, que això no ho poden dir tots els bars, o sigui, era tots els dies. Entonces una persona que volguera que és soltero, que està soles, que no té, anava tots els dies allí i sabia que allí tenia el seu dinar, i tenia el seu menú, triava i no tenia que anar a buscar ningún altre puesto. A lo millor n'hi ha algun bar que te tanca un dia a la setmana i aquest dia te sents ja, i ara on vaig. I això era molt bonico, estar ahí tots els dies, tenint el dinar, això era molt, molt bonico. Ja ve gratis a marxa, dissabtes per la nit hauria per sopar, i això, i és la marxa i el que li anava molt bé. Entonces, pense que a nivell particular, el que te dic, com si fora casa meua, i a nivell del poble, pense que també se va notar a mundo. I anècdotes, pues no sé, què vols que te diga, nosaltres, el bar Levante, canviant a l'antic, bar Levante, allí ja estàvem també, i ja anàvem, entonces solíem anar més, era una altra classe de vida, era diferent. Antes entre setmana estava guard per banda de nit, anava molta gent a prendre cafè, i era una d'això. Això ara, al canviar així, s'havia agarrat aquesta altra tàctica, que per cert, pues, se veia que els havia anat bé fins que ha vingut això del tema de la pandèmia, i és el que s'ha fet funcionar, i hem fet un local que reuneix unes condicions molt bones, molt bones. L'únic que es diria és que tinguin que disfrutar de la vida, que pense que dins de l'ofici que han tingut, pense que disfrutaven, perquè si una persona no té afició per tindre que fer el treball, potser no el faria. En aquest cas, els anys que ells estan treballant me demostren que han tingut una afició per el que és el bar, però sabem el que és un bar. Entonces, tot aquest sacrifici que han fet fins ara, tot això que tots els dies ahir al pie del canyó, els dissabtes, el diumenge, i no tindre festes només, que potser unes vacacions que són merescudes. Entonces, per lo menos ara que no tenen això, pues per lo menos que ho disfruten. Per lo menos si tenen ara salut i poden disfrutar-ho, que ho disfruten al 100% perquè s'ho han guanyat. O sigui que... Per a mi el bar Levante ha significat de la família. O sigui, jo des de fa molts anys, inclús ja anàvem ja al bar Levante vell, passàrem així al bar Levante nou, era normal que anàrem tots els dies a... Entonces, claro, al anar tots els dies, el tractament d'allí era un tractament per a nosaltres molt bo. O sigui, hem tingut una bona relació igual en Balbo que en Josefa, i fins inclús antigament, perquè últimament la tia Montiel, nosaltres entràvem allí en la cuina, tia Montiel, passa'm una ensalada de tomata, passa'm... O sigui, que això era com si estigués en casa. Jo anava al bar Levante i era com si estigués a casa. Jo en el bar Levante he disfrutat, m'ho va passar molt bé, i claro, avui note un 8 en mi. No és que així me tinguin mal on venim a almorzar, però és que la costum que hem tingut de sempre d'anar al bar Levante, que sabies que anaves allí, que tenies la taula, que te servien bé, molt bé, n'hi havia una harmonia en la qual jo he fet enfadar moltes vegades a la Josepa, enfadar parlant així entre... Ella m'ha fet enfadar a mi, però era un enfado que pràcticament se podíem suportar i que quan eixien del bar ja s'havia acabat tot. Al dia següent estava el mateix, normalitzat, però bueno, era una harmonia que n'hi havia ahí, que això entrava dins del que era l'almorzar. Jo
I ja últimament, els anys ja des que estic jubilat i tot això, no desitjava més que plegaren a les 10 per anar a almorzar al bar Levante, que ha sigut la minxa que jo més a gust he fet, en companyia de tots els amics que estem allí, en companyia de la tertúlia, i en Josefa, en Baldo i molts cambrers que ha tingut també allí, perquè quan han vingut festes, que hem anat allí de dinar i esto, doncs tots els cambrers que han tingut, no vaig anomenar-los perquè segur que me'n deixa algú i potser a algú li cau mal. Avui per a mi és una pena que s'hagi tancat, però també comprenc que els homes també tenen el seu dret al descans, com tot el món. Baldo s'ha jubilat, la Josefa es jubilarà, i això jo també ho comprenc, que ells tenen el seu dret per passar a una altra vida, que no siga la que estaven en el sacrifici, que això és un sacrifici, per a mi crec que tindre un bar és un sacrifici, ells l'han tingut, però jo ja t'he dit que jo m'ho he passat molt bé, i crec que l'únic que els desitja del bar Levante, igual a Josefa, a Cabaldo, que a tots, que disfruten ara de jubilats el mateix que jo he disfrutat quan anava a almorzar al bar Levante, és l'únic que els desitja. El teu pare s'ha jubilat. Com veus el teu pare en aquest moment? Jo crec que encara no és conscient. Ara està eufòric perquè estava cansat, està fotut dels peus i està content. Però jo crec que quan se doni compte de lo que ha fet se va arrepentir. Sí, no, està bé. De moment bé. A veurem. Com ha sigut el teu creixement dins de lo que se diu el bar Levante, no? Te dic el bar Levante perquè és un nom ja, com si digués, una institució a les bars, no? Com ha sigut el teu creixement? Ha sigut positiu i negatiu, perquè jo, ara mateix ja se pot veure, no? Jo no vull saber res del bar, no he treballat, conforme la meva cosina ha estat allí volcat, tenia vacances al bar, jo no he volgut mai saber res, perquè jo de xicoteta sempre dia que m'havia furtat els meus pares. S'anaven de Pasqua, les cosines, tots en els pares. I jo en ma abuela, que no me queixe, que ma abuela m'ha donat de tot. I jo dia, però és que els meus pares no estan. Entonces per aquest costat, mal. Però per un altre, m'ha donat moltes coses bones, la veritat. I ja no material, perquè això és secundari. Això és secundari, tot el món me diu ai, però gràcies a lo que han guanyat els teus pares tu has tingut de tot. Diu, sí, però no tenies els teus pares, no? Però per un altre costat, la veritat que molt bé, perquè han fet el que els ha agradat, han pogut viatjar, han pogut ser feliços, i a ells els agrada estar en la gent, la veritat, que bé. Com ves passar tu el dia a dia d'ells? Perquè sabem que tindre un bar és molt sacrificat, aleshores no saps mai a quina hora vas a plegar a casa, no? Tu de menudeta, quan t'aplegaven a casa, no sé, el dia a dia, com has viscut tu el dia a dia? Pues, clar, jo vivíem en Benifairó, en casa de ma abuela, des que va morir ma abuelo, se'n van vindre així. I ells continuaven treballant en el bar, jo anava a escola, després d'escola me n'anava al bar, en ma mare berenava, i després ja se'n tornàvem a Benifairó. Ells continuaven treballant i els dimarts de vesprada tancaven. I entonces això era el dia com especial. Però arriba un punt en què aquest dia ja desaparegué i obrien tots els dies. I clar, jo m'enfadava, perquè ells treballaven molt, arribaven cansats i pues, no tenien quasi temps, no, per estar en mi com a mi m'haguera agradat, o com a d'ells els haguera agradat, perquè estic segura que a d'ells els haguera agradat molt més que a mi. Però sí, després, quan teníem vacances i se n'anàvem pues, de càmping o alguna coseta així, pues guai, molt bé. Era pues, això, jo anava a Benifairó, estava amb ma abuela, feia els deures, o estava en quartell i així amb les meves amigues, i ells pues, en el bar tot el dia. Arribaven a casa cansats, moltes vegades pues, mon pare la siesta que no la perdonava, ma mare alguns dies venia a enfadar a casa, jo, però que no mos parles mal perquè estigues cansat, i a dia d'avui encara passa, però ho comprens perquè són moltes hores de peu i moltes hores de feina. Entonces, pues, no sé, el dia a dia era això, treballar des de les 6:30 del matí mon pare, ma mare després que me duia a escola també anava al bar i tancar a les 6 o les 7 de la vesprada i potser a les 8 tornar a obrir.
després ja canviaren la rutina, quan ja després de la crisi i tal, de vesprà ja no obrigueren més fins al cap de setmana, ja era diferent. Ja les vesprades les passaven en casa, podíem anar a València a comprar o a preparar la setmana, era diferent. Molta gent que estic xerrant amb ells, preguntant-li per els teus pares, me diuen: en Baldo, meravellós. En Josefa, també, però... Saps? Sí. Què vol dir dir però? És que Josefa sempre ha sigut un poc perro ladrador. Sempre, sempre. Perquè ja enseguida té el xeni curt i enseguida vota i te contesta i a lo millor pareix que estiga sempre enfadat. Però és el que jo dic, és perro ladrador. Perquè per darrere no té res a veure. O sigui, a veure, quan està enfadada, pues sí, la deixes que se xele i ja quan se xela ella ve, se tranquil·litza i és normal. I sí que te dice pronto. Entonces jo crec que és més suposo que serà per aquest costat, perquè és molt de enseguida votar i renyir-te i això no i tal i... Entonces, sí. Jo recordo quan anàvem de cumple de xicotets, anàvem allí al bar, els amics, i era molt curiós per això, perquè els meus amics sempre li dient coses i ella s'enfadava i... Però bé, sí. I mon pare, pues això, que és l'alma de la fiesta. Però a mi m'estranya molt perquè, clar, els que els coneixem sabem com és, però la gent que a lo millor no el coneix sempre me diu, és que ton pare dona por, ton pare és molt serio. I jo, mon pare és serio, però si sempre està de guasa. No, míralo, dona por, la cara, tal. I jo, bueno, jo no pensava que seria aixina, la veritat. Ja per acabar, què podries dir-li a ta mare i a ton pare? Què podria dir-los? Pues, primer que gràcies per tot, perquè gràcies a ells jo pues, he arribat on estic, és la feina que m'agrada i que m'alegre de que s'hagin jubilat i que ara, bueno, ma mare encara li queden uns anyets, però que puguen passar temps de qualitat junts i que puguen viure. Espero que disfruten de lo que els ve per davant, que no tot és treballar. Jo la veritat que sempre els ho he dit, moltes vegades arribava i dia tanqueu el bar i se n'anem per ahí, ma mare, n'hi ha que treballar, que n'hi ha que pagar factures, que n'hi ha que pagar els préstecs, que tal. Ara és hora de que visquen i que disfruten. Si han de viatjar, si han d'estar en casa, el que siga, però que ho disfruten. I sobretot que gràcies per tot. Gràcies a tu. No, a tu per lo que estàs fent, és molt bonico, la veritat. Una veïna de Quartell va veure a Josefa i la va abraçar. Després d'abraçar-la, li va dir: ja has descansat. Ho vaig escoltar. Baldo, fill meu, l'únic que tens que fer és gaudir. Que no pensen que Josefa s'ha quedat viuda, No. Baldo, gaudix. Gaudix lo que pugues. T'has jubilat i tens que agarrar a Josefa i portar-te-la d'excursió. Així li trauràs ixe somriure que té tan boniquet. Cuideu-vos i gaudiu. Mos veurem, segur.